Des de l'Associació Catalana de Municipis hem participat novament en la reunió que el Govern de la Generalitat organitza de forma setmanal en el món local per tal d'abordar aquesta crisi sanitària sense precedents que ens està afectant pel Covid-19. Una de les qüestions que hem plantejat, entre moltes altres, ha sigut la preocupació que tenim el món local de cara al que el punt d'inflexió que representarà el proper dimarts la propera setmana en funció de la situació que acaba adoptant-se en relació al confinament del nostre país. Entenem que la inversió en temps i salut és bàsica per no tornar a tindre puntes en la crisi sanitària que estem vivint i que, per tant, les decisions no s'han de prendre de forma precipitada, sinó que s'han de fer de forma acurada. Per això reclamem instruccions clares, però que vagin en el criteri de les màximes garanties per poder trencar una vegada per totes aquesta cadena de transmissió del Covid-19 que ens està afectant. Més enllà d'aquesta preocupació clara, des de l'Associació Catalana de Municipis també els han plantejat als diferents consellers presents i el propi president de la Generalitat diferents temes, entre els quals la situació de les reformes necessàries i urgents al món local o també el que seria iniciar aquest pla de reactivació socioeconòmica que s'ha de dissenyar de forma simultània als moments de crisi que estem vivint per tal de poder aplicar quan sigui necessari, però que sigui un pla de reactivació socioeconòmica que estigui basat també en les inquietuds i en l'altaveu que representa el municipalisme actiu de Catalunya. En qualsevol cas, també hem abordat diferents temes de la pròpia crisi sanitària que ens preocupen moltíssim, és a dir, el que seria, i en base a el que acaba passant la propera setmana encara més. Estem parlant dels testos generalitzats, de la garantia d'abastament d'EPIs i en quines instruccions s'han de donar, o el tema de les dades de salut perquè puguin ser homogènies a tot el país i en referència als alcaldes que puguin tindre les dades més concretes i necessàries per a la seva tasca de prevenció al propi municipi, o també el que seria la situació i la diagnosi de les residències de la nostra gent gran, d'una gent gran que hem anat reclamant en aquestes últimes setmanes que la coordinació en salut i en aquest cas la generalització de testos a tota la població de gent gran a través de les residències, o el que seria també la garantia d'abastament d'EPIs, o el que seria pròpiament el que fa referència a les derivacions hospitalàries de la gent gran. Una situació que avui hem sabut que passa a integrar-se directament dintre del sistema de salut i que en qualsevol cas no valorem si és una millor organització o menor, però el que demanem és que hi hagi una cautela clara per tot el que faria referència a les residències de la gent gran també. Per tant, aquests són els principals temes que hem enfocat en aquesta reunió de govern d'avui i que des de la veu del municipalisme l'Associació Catalana de Municipis han volgut ficar en relleu el paper capdalt que estan fent els alcaldes en aquests moments de crisi sanitària, més enllà del paper també dels propis regidors i regidores i de tota la gent que està fent el seu treball voluntari i el seu treball de professionals en aquesta crisi sanitària per poder-la trencar d'una vegada per totes.